Els Ajuntaments per la Independència, dia de Sant Jordi a la 1 del migdia a la plaça de l'Olivera de Porreig. Tenim amb nosaltres a la coordinadora de l'Assemblea Nacional Catalana a Porreig, la senyora Montserrat Picó. Bona tarda, Montserrat. Hola, bona tarda. Aquest proper dijous, dia 23, hi ha un acte aquí a la plaça de l'Olivera, en el qual es fa un acte de l'Assemblea Nacional Catalana amb els municipis per la independència, i ens volia saber, a veure més o menys d'aquest acte, quin és el seu sentit i què dureu a terme. Sí, doncs, de fet aquest és el primer acte dels que anirem fent un cop cada mes fins al 27 de setembre, que serà la data en la que hem de poder decidir què és el que volem com a poble. Llavors anirem fent actes cada mes, ja us anirem dient a veure què fem. Aquest és el primer. Des de l'ANC us convidem a venir a la paradeta que farem aquí a la plaça el dia de Sant Jordi, on us donarem informació sobre per què necessitem la independència i de com podem arribar-hi. Llavors hi serem des de les 10 del matí fins a les 2 de la tarda, i a la 1 hi haurà el que és en si l'acte principal, que és aquest de la signatura del compromís dels ajuntaments per la independència. Això es tracta doncs, que els candidats o representants de les llistes municipals signaran aquest document en els quals es comprometen les llistes municipals que donen suport al procés d'independència. Segurament no hi seran totes, no ho sabem. Llavors signaran aquest document que consta de 5 punts i que en resum ve a dir que si són escollits com els representants de l'Ajuntament donaran suport al procés d'independència i faran les accions que siguin necessàries per arribar-hi. Bàsicament és això, o sigui que estarem aquí tot el matí, a la 1 hi haurà aquest acte, esperem que vingui molta gent. Estem en un moment molt important per Catalunya i doncs hem de seguir tots. Alguna recomanació per aquest Sant Jordi a la gent de Porreig que poden fer per col·laborar? Sí, bé venir i també recordar que s'han de posar senyeres estelades als balcons, tantes com puguem, aquest any és important. D'acord, perquè diu que el dia de Sant Jordi a la 1 del migdia a la plaça de l'Olivera. Això serà, però, poden venir la gent abans, a partir de quina hora? A partir de les 10? Sí, a partir de les 10 poden venir. A partir de les 10 del matí poden venir. I parlar amb nosaltres, molt bé. Documentació, i llavors a la 1 serà aquest acte que esperem que hi hagi. Molt bé. A l'eslògan del programa veiem que posa on tot comença, el 27 de setembre de 2015. Sí, que tots aquests actes que anirem fent ara, un cop cada mes, serà per arribar, com he dit, el 27 de setembre, que és on tot comença, si és que nosaltres decidim que volem que comenci el nostre estat, el nostre país com a país lliure, doncs començarà tot aquest. Molt bé, doncs si ens permets, cada mes seguirem també l'actualitat de l'ANC de Porreig, i gràcies per portaveu i, a més, com a coordinadora local de l'Assemblea Nacional Catalana a Porreig. Hem tingut amb nosaltres a la Montserrat Picó, que molt bé ens ha atès, i li donem les gràcies per aquesta gentilesa que ha tingut amb la televisió de Porreig. Inici del compte enrere cap al 27 de setembre, on tot comença. Vine el 23 d'abril a la 1 del migdia a la plaça de l'Olivera, on tot comença.